Estem davant del circ del balcó de Pineta. Ja ho he filmat altres vegades, però el lloc és tan espectacular que val la pena aturar a filmar. Aquestes aigües venen de dalt del Ibon de Marboré, que recull les aigües del Mont Perdut, de la gelera que queda, i va baixant per aquí. I fa aquest salt d'aigua tan maco aquí baix. I el circ es completa aquí dalt amb aquestes estribacions i cap allà s'aniria cap als plans de l'Alarrí. Balcó de Pineta, un dels objectius excursionistes més apreciat, però una pujada de 4 o 5 hores. No l'he feta mai i penso que a aquestes alçades ja no la farem.